vol que comenci jo? No, que jo l'he fet més de la meitat del treball. Igual, jo no vull començar. No, jo tampoc puc començar, que si no, no, jo no pots començar, te toca a tu, ja sé que és treball. Vale, ja començaré jo. Vale, però Afonso que han de fer la pilota en el profe, eh? Sí. I han de fer la pilota perquè si no es que xupes, que aquesta assignatura anava fatal. Jo no començaré, però no me sabé. Vale, munt i ja està. Vale, quan queda? 30 segons, ja farem. Vale, ja anem. Vinga, hola, avui comentem les presentacions. Micaela i Lucía, vosaltres. Ah, que no duies tu els papers. No els duies tu. Profe, pues me n'ha els papers. Vinga, va. Juliana. Vinga, ja podeu començar.